La derrota contundent Oviedo de divendres ho ha precipitat tot. Significava la desena en 15 partits i Xavi Sastre acabava així d'afectat. A veces se han de tomar otra serie de decisiones, veremos las que el club tome y veremos. No sé, la verdad es que ahora mismo estoy tocado porque no veo al equipo con la reacción que me pensaba o que durante la semana me había demostrado el equipo para venir aquí. Les paraules de l'entrenador mallorquí feien imaginar que la desfeta tindria conseqüències i no s'han fet esperar. Avui de matí Sastre s'ha reunit amb el president del club, Guillem Boscana, i li ha presentat la dimissió. El Jacks, entrenador de l'Iberostar, posa fi a 4 temporades i mitja al club palmesà, on a més d'entrenador ha fet les funcions de director esportiu. L'any passat Sastre va fer la seva millor temporada com a tècnic del Palma i va dur l'equip fins als quarts de final del play-off d'ascens a l'ACB. Però enguany les coses no han funcionat. El club havia fet una plantilla per estar a la zona alta de la classificació, però res més en fora. Els palmesans tenen un matalàs de només una victòria respecte als llocs de descens. Ara l'Iberostar haurà d'intentar trobar una solució als seus problemes sense Xavi Sastre, que serà substituït de moment pel seu segon a la banqueta, Ángel Colino. El també preparador físic dirigirà l'entrenament dimarts.